Boas tardes a todos. Avui presentar la primera exposició col·lectiva aquí a la cotxeria del centre Melis Cursat. Es tracta d'una mostra que recull les diferents obres que han exposat els nostres artistes al llarg d'aquest any i mig que dura aquest espai obert. Bé, el reglament de normes d'ús diu que... Millor així. Que se farà una sessió d'ús a canvi d'una de les obres que s'han exposat a l'exposició. És aquí on se mostren totes les obres que ens han cedit els nostres artistes i formen gran part de l'Ajuntament de Can Capella. Bé, des del 27 de març al dia 13 de desembre han tingut 20 exposicions. Per tant, tenim 17 mostres o 17 obres. Dic 17 perquè l'artista Bàrbara Cibre en va donar dues. Quatre són institucionals, dues són de l'arxiu municipal, bueno, de l'arxiu que són en Gori i en Maria, una de la sobreria de Sant Antoni i una de l'escola d'adults. Bé, també vull agrair a en Joan Ramis Sineu, perquè ell el que va fer va ser un taller de ceràmica, que està aquí exposat també en fotografies, i ens va cedir durant tot l'estiu les dues escultures, una és la famosa amazona que van tenir a la plaça de l'Orient i una altra és el dintell que van tenir aquí a l'espati del casal. Bé, aquí podem veure obres tant d'artistes gavellins com de, que no ho són. I vull donar les gràcies a tots aquests artistes que han volgut confiar en nosaltres i ens han ajudat a dur endavant aquest projecte. Totes aquestes obres formaran part de... Bueno, estiran exposades permanentment a les diferents sales del casal, on tothom les podrà disfrutar. I, per la meva banda, gràcies a tot per haver vengut i per confiar en nosaltres. Una petita cosa que és que acord de donar la gràcia de tots els artistes, especialment els que no sou gavellins, que amb aquest projecte que vàrem iniciar i amb aquest format tan gavellí, tan nostre, vareu fiat de la nostra poca experiència i aquestes firmes conegudes que han vingut aquí a explorar han vingut sense dubte-ho. Aquesta obra, aquesta exposició col·lectiva, pues, és una manera, una petita manera, de donar moltes gràcies a tots per haver posat un puntet a dins el que és la cultura gavellina que no tindrà cap altra. Per tant, gràcies a tots vosaltres que heu fet.